Ens havíem de trobar davant d'un escenari que era una corba de creixement d'infeccions d'aquesta pandèmia que podia tenir diferents formes. Ens imaginem aquesta forma. Aquesta forma, segons les dades que en un moment determinat té el Servei Català de la Salut, provinent dels experts epidemiològics, ens venien a dir que en el punt màxim d'expressió clínica podríem arribar a necessitar aproximadament 20.000 llits convencionals i aproximadament 3.000 llits de clínics, d'unitats de cures intensives. Aquest pic s'havia de produir entorn al 20-22 d'abril, més o menys. Aquestes eren les dades en les quals es comença la pandèmia a Catalunya. I nosaltres hem de fer un esforç molt gran per aconseguir tenir aquests 20.000 llits i per aconseguir tenir 3.000 llits d'UCI. Què fa el sistema per intentar arribar a això, en aquestes magnituds, i no caure en el col·lapse? Òbviament, des que comença la infecció, es va generant tota una sèrie de decisions perquè la capacitat instal·lada del sistema pugui donar resposta al creixement de la pandèmia i aconseguir tenir aquest tipus d'estructures. I es fa el següent. Els hospitals habitualment tenen una estructura, per fer-ho molt resumidament, diguem-ne, de serveis generals de diferents tipus, laboratoris, biblioteques, espais de diferents tipus. Després tenen un espai molt gran de llits, aquí podríem dir-ne altres, tenen un espai molt gran de llits i tenen un espai relativament reduït d'unitats de cures intensives. Partíem d'això abans de que comencés la crisi a Catalunya. Abans de que comencés l'epidèmia, els hospitals tenien, de forma molt resumida, una estructura semblant a això. I aquí s'hi feia l'activitat ordinària, els diferents tipus d'activitats que es fan a l'hospital, l'atenció a les urgències, l'atenció mèdica, l'atenció quirúrgica, i tenien una estructura i una forma de comportar-se i unes dinàmiques. Bé, arrel de la crisi a la Xina i arrel de la crisi a Itàlia, es comencen a dissenyar plans de contingència perquè els hospitals facin una transformació, la que sigui necessària, per anar, diguem-ne, desenvolupant al màxim possible la seva capacitat i intentar en tot moment poder donar resposta a la creixent demanda que comporta un creixement d'una epidèmia d'aquestes magnituds. I es fan tota una sèrie de coses. En primer lloc, el que es fa és sumar a la capacitat pública la capacitat del sector privat. I per tant, creixem d'alguna forma integrant totes les estructures privades de sanitat privada del país sota una única direcció pública, el que es coneix com el Siscat. Aquesta és la primera decisió i és la primera que es fa i es fa de forma eficient perquè els hospitals públics i els hospitals privats comencen a treballar de manera agregada i, per tant, compartim uns recursos que ens permet créixer en capacitat tant de llits com en capacitat d'UCIs, com també en capacitat de materials diagnòstics i de materials de tractament. La següent decisió que es fa és desplegar els plans de contingència que els propis hospitals han anat dissenyant d'abans de l'inici de la crisi i que bàsicament passen perquè es creixi en llits de crítics. Per tant, les UCIs es fan més grans, creixen més, guanyen espai dins dels hospitals. Però això faria perdre llits. Bé, passem de llits convencionals a llits de crítics. I el que fem és també que aquests llits no es perdin, creixin. On? En altres espais. Altres espais que es destinaven a altres coses ara es disposen com a llits convencionals. Per tant, es fa créixer la capacitat dels hospitals en diferents fases, en diferents etapes, conforme va creixent la corba, per tenir quants més llits de crític millor i quants més llits convencionals millor i, per tant, es deixen, diguem-ne, de fer activitats que no cal que es mantinguin durant aquesta època de crisi o que es poden ajornar. Allò que vam explicar molt extensament de fem demorar tota l'activitat que realment pugui ser demorable perquè sabem que els hospitals hauran de donar una resposta molt contundent a l'impacte del coronavirus. Es fa això i es fa dues coses més. Es disposa de tota una estructura d'hotels que poden servir com hotels de salut, com hotels sanitaris, i cada hotel està vinculat a un hospital, que fa atenció des de l'hospital en aquest hotel. I també l'atenció primària dona servei a aquests hotels quan els pacients poden ser donats
d'alta de l'hospital i passen a ser dependents de la primària. L'estructura d'hotels ens fa també créixer en capacitat de llits d'una forma molt important. I es fa encara una altra cosa, que és créixer fora dels límits de l'hospital. I en alguns casos, els hospitals poden créixer fins a un 10%, 15% més encara, construint o equipant espais, diguem-ne, davant dels seus propis límits, el que es coneix com els pavellons de salut. La suma del privat, la transformació brutal dins dels hospitals, el fet de poder disposar de llits hotelers en versió sanitària i el fet de poder equipar espais propers als hospitals, bàsicament pavellons, com si fossin una planta més de llits del propi hospital, per tant, servits amb la mateixa tecnologia, amb els mateixos metges, amb la mateixa infermeria, amb els mateixos medicaments, amb els mateixos sistemes d'informació. Per tant, com si efectivament fossin pròpiament llits hospitalaris, tot plegat. Tota aquesta suma d'elements és la quina ens està aproximant a aquests nombres que són els quins en el màxim pic esperat per mitjans, segona quinzena d'abril, s'espera de l'epidèmia. El que ha passat en els darrers dies és que la corba, com a conseqüència d'una bona política de confinament fins ara, no ha tingut tant aquest comportament, sinó que n'ha tingut una mica més moderat. Si això es manté així, és probable que tota la capacitat instal·lada que hi ha ara en el sistema sigui suficient, com ha estat fins ara, per no col·lapsar-lo el sistema. Però si la corba de sobte tornés a créixer, una altra vegada podríem entrar en risc, diguem-ne, de molta tensió, de col·lapse de la capacitat instal·lada. És molt important mantenir una bona política de confinament i fer una bona política de desconfinament quan sigui necessari, però hem de tenir present que el sistema a data d'avui està molt tens, però no està col·lapsat. No ha estat, de fet, en cap moment de col·lapsat, sí que ha estat tens durant tota aquesta trajectòria, no ha arribat a col·lapsar, i sí és cert també que alguns hospitals en determinats moments han tingut una atenció extraordinària que ens ha obligat a intervenir en els hospitals traslladant pacients o traslladant tecnologies d'uns hospitals a uns altres per assegurar, diguem-ne, que aquella atenció temporal d'unes hores o un dia baixés en el conjunt dels hospitals i com a sistema fóssim capaços de donar resposta de manera continuada, evitant aquest col·lapse.